Hola, em dic Míriam, estudio a l'aula d'empresa d'Elias Salrà i us explicaré la diferència entre el tub obert i el tub tapat. Per tapar un tub podem fer servir una tapa de fusta amb una nansa per poder posar-la i treure. També podem utilitzar els taps que ja venen preparats per tapar els tubs de PVC. Hola, jo em dic Nil i fixeu-vos que si bufo, això és un mi alt, i si ho tapo, és un mi baix, perquè quan es tapa el tubo de PVC es baixa un octavo. Això són dos tubos de PVC, un és més llarg que l'altre i l'altre és més curt, i el llarg està destapat i el curt està tapat. Són els dos la mateixa nota, un mi, el que passa que tenen el llarg té un to diferent i el curt té un altre to, però és la mateixa nota.